Cuidem-nos et proposa una meditació per a rebaixar el dolor o el pes al pit que pots estar sentint aquests dies d'estrès emocional intens. Per començar, busca un lloc tranquil on poder realitzar aquesta petita meditació i seu de manera còmoda. Tanca els ulls i observa la teva respiració. Nota com entra i surt l'aire del teu cos. No has de fer res més, només observar. No la jutgis ni la intentis canviar. La que hi ha està bé. Pot ser que sigui ràpida o lenta, profunda o més superficial. Aquesta és la teva respiració en aquest moment i està bé. Mentre vas respirant, porta ara la teva atenció al pit. És possible que notis un pes o un petit dolor que t'acompanya en diferents moments del dia, dificultant-te respirar amb llibertat. Fes-li saber a aquesta zona que és natural la seva tensió i mostra't present per ella. Si vols, posa la mà sobre el pit i nota els moviments quasi imperceptibles que fa el teu cos al respirar. Observa com puja i baixa el ritme de la teva respiració. Observa ara amb més deteniment com és aquesta sensació al pit. Mira si és una pressió o més aviat un petit dolor. Si va de dins a fora o de fora a dins. Nota si ve de dalt o de baix, o potser ve dels costats. Simplement observa-la. I mica en mica ves enviant l'aire que inhales cap al teu pit i deixa que aquest et faci una suau carícia per dins. I al treure l'aire, permet que es vagi relaxant, deixant anar aquesta pressió, preparant-se per descansar en calma, permetent que l'aire flueixi amb facilitat, entrant i sortint amb fluïdesa, de manera suau i agradable. Respira. I mentre ho fas, si tens la mà sobre el pit, pots aprofitar per fer un petit massatge i permet que la tensió es vagi alliberant. Si en algun moment la teva ment capta la teva atenció amb pensaments o imatges, redirigeix suaument la teva atenció cap a la respiració, notant com entra l'aire i com va sortint. I permet que cada vegada pugui entrar i sortir amb més facilitat.
relaxant tota aquesta zona i permetent que la resta del cos es relaxi amb ella. És possible que el pes o dolor que sents al pit hagi baixat d'intensitat, però no hagi desaparegut del tot. Està bé. Agraeix-li que hi sigui, perquè això et permet estar present per ell i cuidar-te. Parant i respirant cada vegada que ho necessitis. Escoltant i observant la teva respiració. Permetent-te tornar a la calma. Mica en mica, al teu ritme i sense forçar, ves obrint els ulls molt a poc, notant el teu cos i tornant a connectar amb l'espai on estàs assegut. Repeteix aquesta meditació tantes vegades com vulguis o necessitis.